bona tarda, gent d'escena. Esteu a la Villarroel i veniu a veure coses que dèiem avui. Soc l'Oriol Guinart. Falta una hora per començar. Llavors us acompanyo fins a Camerinos i coneixereu a la resta de l'equip. Aquesta obra són 3 obres, en realitat són 3 peces breus del Neil Labut. És una obra de parelles que trenquen i de parelles que trenquen en un lloc públic, un restaurant. La primera història es diu Romance. Una exparella homosexual, 2 homes que havien estat nòvios feia molts anys, es retroben i comença una batalla de retrets, sobretot per part d'un d'ells cap a l'altre. Hi ha clarament una víctima i un botxí. I això és una mica el problema que hem tingut, perquè jo he passat 5 anys amb aquest home fent històries amb bastants altres. Em vas utilitzar? No, això no. El pobre està bàsicament buscant per què no han tingut aquest amor mai. I ell, pobre, segons tot, era una mala idea visitar-me. No comencis una altra vegada, amb això repetir-me, sisplau. Mira, és igual, vale? Lo de que siguin situacions que passen en públic té molta importància en la peça. Són situacions molt íntimes, molt delicades, molt violentes, que a més seran espiades inevitablement per l'altra gent que ocupa aquest restaurant. I ara sí, el Santa Santorum, els Camerinos. Aquí teniu les nenes. Curiosament, en aquesta funció jo estic amb les nenes, ja sabreu per què. Hòstia! Jamie, què tal? La segona peça es diu Les Fúries. Una noia ha decidit trencar amb el seu nòvio, queda amb ell i el nòvio es presenta amb la seva germana. M'has dit que em volies veure a mi mateix, ho he deixat tot i he vingut corrents, he trucat als col·legues per dir que no... I llavors nosaltres podem creure'ns o no creure'ns a la Paula, quan, desesperada i acorralada pel parell de friquis que té al davant, diu... Jamie, no t'ho prenguis malament, però m'agradaria parlar soles amb el Jim per discutir alguns temes. No. El meu personatge és la Paula, que és una noia que cita el seu nòvio per deixar-lo. Però el seu nòvio apareix amb la seva germana i llavors la situació es complica molt. Mira, em pots portar la teva germana i fer-me tornar boja o el que sigui, però ara callaràs i m'escoltaràs, tots dos! Cada cop es va posant pitjor i acaba amb un atac d'histèria fora de lloc. Ai, calla ja, Jamie! Però si veniu ja veureu que la germana, la Jamie, encara acaba pitjor. Ja sabeu, ara comença la cerimònia de preparació del personatge, no? El que ens toca fer sempre. Vestir-nos, pintar-nos... En aquest cas, avui començarem amb un bon afaitat, perquè si no, no cola gaire la història. Sempre és una sorpresa preparar un personatge. Saps una mica d'on parteixes, però no saps on arribaràs. En aquest cas potser era una mica més exagerat perquè era una aposta una mica salvatge. Un personatge que en principi estava escrit per una actriu, proposar-lo amb un actor i a veure si això creava per dir d'una manera, una fricció massa forta a escena. Escolta, Jim, per què has portat la teva germana? És un personatge una mica malparit, però a més també amb una sèrie de problemes físics. És una persona que té pòlips i no pot parlar gaire. I es troba en una situació una mica difícil, que és intentar defensar el seu germà del que pensa que és una agressió emocional. Sí! És el que em vols dir? Al principi m'he quedat una mica desconcertada, però després vas veient una mica agafant la forma realment del missatge que vol transmetre l'obra i la veritat és que està bé. Bueno, totes les històries tenen una mica de realitat i una mica d'exageració del teatre. Clar, és teatre i precisament fa sortir el que realment tots portem al darrere, però bueno, vull dir-te, espero que sigui molt millor entre la gent que no pas com acaben aquestes parelles. L'Anna, la nostra Regi, si no fos per ella sortiríem despullats, sortiríem despentinats, sortiríem bruts, ens barallaríem, seria un desastre. No tindríem els objectes que necessiten. Aquesta obra té molta utilleria perquè cada acte passa a un lloc diferent. El primer acte és un restaurant o bar xinès, el segon acte és un bar o restaurant mexicà, en el tercer acte, al ser París, estem en un restaurant de luxe i aleshores allà sí que posem copes, estovalles... La darrera es diu Helter Skelter, una parella amb fills, molt convencional, molt clàssica. Ella està embarassada, es presenta amb una gran panxa al restaurant. Estem a París, en un restaurant francès, és Nadal, hem fet una escapadeta per comprar regals i durant el sopar
doncs descobreixo una infidelitat. I això té unes conseqüències pèssimes, o sigui, pitjor és impossible. Les 3 històries són històries de separacions de parelles. La primera comença fatal i l'última encara és pitjor. El fet que aquesta vegada no expliquéssim una única història, sinó 3 de diferents, va acabar sent molt divertit, perquè ens obligava a buscar-nos la vida i a pensar com podíem d'alguna manera lligar-les, quins links podíem trobar entre les 3 peces i quin món únic, perquè jo no volia presentar-les com 3 mons separats. Va, fot el cap d'aquí. No, fora. És que no puc. No, si pots buscar dintre teu l'última gota de dignitat que et pugui quedar en aquestes circumstàncies. Però jo me n'hauria oblidat que és una obra també violenta. Segons en quin moment biogràfic t'enganxi, doncs et pot tocar més directament. Però, clar, quan ho has treballat i estàs tan dintre, arriba un moment que agafes també distància, en realitat, sobre el material. I la veritat és que ens ho hem passat molt bé treballant-lo. És molt dur, però és molt agraït de fer, també, per com està dirigit i tot plegat. És la primera vegada que vinc al teatre i és molt impactant. Sí, i al final, brutal. Està molt ben feta, treballen molt bé, el text és molt bo, molt bé, molta qualitat i molt ben interpretat tot, del principi al final. Que supieras que no hay en la vida otro amor.